em dic Núria i vinc a fer-vos la primera part del taller del Dia de la Diversitat. Avui el que farem és parlar sobre els drets humans. Veieu, hi ha 6 carpetes, 6 colors diferents. Llavors, cada grup tindrà una carpeta d'un color. Llavors, el que vull que feu primer de tot és llegir el dret i llegir la petita explicació sobre aquest dret. Aquestes notícies fan referència a situacions que han passat que tenen a veure amb el dret que estem treballant. Doncs quan ens va arribar aquesta proposta ens va semblar molt interessant participar-hi perquè bé, en un centre com el nostre hi ha molta diversitat. L'activitat prèvia aquesta que ja hem fet aquí al centre és la primera presa de contacte i està bé que sigui en el seu espai habitual de treball i que també poguessin aportar les diferents opinions que tenen. La foto ens ensenya el dret a poder votar perquè la gent que sigui de fora del país, encara que no visqui allà, també té dret a votar com es diu. Molt bé. El tema de drets humans sí que sabien alguna cosa, però potser hi havia alguna que els hi faltava o que no els coneixien tots. Jo crec que no són conscients de que estan, però sí que els hi afecten. El dia de la diversitat vam arribar allà a l'Espai Fontana. Primer de tot se'ns va fer una acollida tant a les mestres que acompanyàvem els alumnes com els alumnes. Vam distribuir-los amb els grups segons el color que havien treballat a classe. Es van ajuntar amb alumnes d'altres instituts que també tenien el mateix color i van començar una gincama d'activitats. Al mateix temps, també el professorat que havíem assistit dels diferents centres vam poder participar d'un taller que va ser molt enriquidor. Jo crec que el professorat hauria de fer formació en diversitat perquè les aules són diverses. És a dir, és un món amb una classe. I també ens donava com la visió de que nosaltres també érem una mica alumnes, que estàvem fent el mateix aprenentatge que estaven realitzant ells. Al principi estaven una mica nerviosos pel fet de barrejar-se amb altres instituts i així, però realment molt motivats i els hi va agradar molt. I també el fet de poder participar en diferents tallers va fer que remoguessin una mica la consciència i reflexionessin sobre temes que potser no s'havien plantejat abans. Bon dia, nois i noies, em dic Núria, us en recordeu de mi, oi? Sí. Estic aquí per fer-vos la tercera part del taller del Dia de la Diversitat. El que farem avui, ara que ja sabem que hi ha grups que treballen a favor d'aquests drets humans i que sabeu què són els drets, per què els fem, és que em proposeu accions que podeu fer vosaltres a nivell personal, a nivell d'escola, de classe o a nivell inclús individual per treballar per aquests drets humans. Si només anéssim a l'Espai Fontana seria com una activitat bolet, que vas un dia i després se n'obliden. En canvi, haver fet una part inicial, després Fontana i després un tancament de tot, té més pes, que no fer-ho només un sol dia. Com a docents d'aquesta experiència, jo crec que en podem treure, seguir-ho treballant a l'aula el dia a dia, perquè a vegades passen conflictes, que s'han de treballar al mateix moment o que s'han de parlar, o fins i tot fer activitats d'ampliació amb ells, veient algun dels temes que els hi ha tocat més, partir d'aquí i treballar-ho a l'aula. La pancarta de ciutadania activa i participació social i hem triat col·laborar en casals, esplais o caus del barri. Sí, és cert que tots volem la pau al món, però és molt general i el fet de fer aquesta activitat que hem fet avui s'ha concretat en fets concrets, fets que estan a l'abast de les seves mans. Per acabar, com que ja hem fet el curs del Dia de la Diversitat, hem fet tots els 3 tallers i ja sou tots i totes uns experts i expertes, el que farem serà
acabar amb el carnet del Dia de la Diversitat. En aquest carnet hi ha un espai en el que posareu jo, el vostre nom. Em comprometo a vetllar pels drets fonamentals fent aquesta acció d'avui en endavant. Estarem al cas d'aquestes targetes de compromís que ens les ensenyin. Potser podem fer inclús un treball més enllà del que hem acabat de fer avui com a tancament, no? A vegades posem llavors i creixen o no creixen quan hagin de créixer, no? Però jo crec que la llavor ja l'hem posada.